El pacte dels alcaldes és un compromís que agafen diferents alcaldes, representants d'ajuntaments de tota Europa. Que són un compromís als municipals per intentar fer una reducció tant de CO2, tant d'eficiència energètica. Es comprometen a reduir un 20% les emissions de gasos d'efecte hivernacle, augmentant un 20% l'eficiència energètica i comprometent-se que un 20% de les energies que utilitzen siguin renovables. I tot això en l'horitzó de l'any 2020. Aquest és un projecte que va ser engegat per la Comissió Europea i la Comissió ha confiat en els municipis perquè els municipis són l'administració que està més propera als ciutadans. Per tant, poden servir d'exemple i són el millor exemple perquè els ciutadans adoptin canvis en els seus hàbits i que contribueixin també a la lluita contra el canvi climàtic. En primer lloc, el municipi explicita el seu compromís amb assolir aquesta reducció en les emissions i a partir d'aquí, i amb el suport de la Diputació de Barcelona, els municipis el que fan és elaborar un pla d'acció per l'energia sostenible en el qual determinen quines són les accions que han de dur a terme per tal que en l'any 2020 redueixin un 20% les emissions. El fet de que la Diputació sigui el coordinador d'aquest projecte fa que els ajuntaments puguin treballar conjuntament i es puguin elaborar documents que siguin comuns i que puguin servir per diferents ajuntaments. Quan es va dissenyar l'edifici del Viver, es va pensar en que una de les façanes fos una placa fotovoltaica. Això tenia diverses funcions. D'una banda, evidentment, doncs, la producció d'energia per vendre-ho a la xarxa, però també aquesta placa actuava com si fos la pell de l'edifici i dona ombra, per tant, doncs, també redueix la necessitat d'energia per tal de refrigerar l'edifici. I finalment, també hi ha una altra funció, que potser és la més important, que és que serveix d'exemple perquè la gent se'n doni compte que aquesta és una tecnologia que és perfectament aplicable. El projecte d'Ordis dins el marc del Pacte dels Alcaldes consisteix en poder demostrar que hi ha un sistema diferent de funcionament en quant a l'ús i a la generació d'energia. El que tots coneixem és que hi ha grans centres de producció, grans canals de conducció i l'usuari que compra aquesta energia. Els objectius del projecte és poder demostrar que si es genera l'energia vora de l'usuari en el mateix espai o la mateixa vivenda on l'usuari la necessita, ens estalviem aquests nuclis de gran producció i ens estalviem aquestes grans infraestructures de transport. Si veritablement una gran part de l'energia que gastem la poguéssim produir nosaltres mateixos des de casa, però no per aïllar-se i dir ens ho generem tot, sinó per intercanviar junt amb la companyia una generació nova. O sigui, jo genero energia, faig servir la que necessito, la que em sobra l'aboco a la xarxa, però si en necessito i en aquell moment no en tinc, n'agafo de la xarxa. Hem començat per fer l'estudi de totes les cases per tenir una orientació de tot el consum elèctric que pot tenir Ordis. Si a la prova pilot d'Ordis funciona i es demostra que pot ser viable i es pot escampar, igual d'aquí uns anys, no sé quants, el model elèctric que coneixem ara serà diferent. El pla d'acció de Sant Eugeni i la resposta que han tingut de la gent, primer de tot és un pla d'acció de 43 accions que abarquen tant aspectes d'energia, tant aspectes de residus, tant aspectes de mobilitat, de transport, i el que s'intenta és que l'Ajuntament tingui una eina totalment vàlida per dur davant totes les polítiques per intentar complir el pacte de Baldes dins el menor temps possible.
posat en marxa dins el pressupost de l'any 2011 una iniciativa que vol fomentar dos aspectes. Primer de tot, l'estalvi energètic i l'eficiència, que és l'instal·lació de reguladors de flux a tot el que és l'enllumenat municipal, que ens pot suposar un estalvi d'un 40% de lo que és la facturació. La iniciativa el que farà serà controlar el que és l'eficiència energètica, sobretot a unes hores en què no és necessari pues, tenir flux de llum en el màxim d'intensitat. Jo soc optimista de cara al futur, perquè moltes de les actuacions que s'han de realitzar acaben suposant un estalvi econòmic de cara als municipis. Per tant, penso que són accions que s'acabaran realitzant. És la pròpia gent la que ha de contribuir a la lluita contra el canvi climàtic, canviant els seus hàbits, i en tot cas doncs, el pacte d'alcaldes el que pot servir és per ajudar a que aquest canvi sigui possible.